Sí, la veritat que sí, no? Després de la derrota del partit anterior, avui ens tocava guanyar, hem tingut unes quantes ocasions a la primera part que no s'han materialitzat, però a la segona ràpidament hem marcat i ja el partit se'ns ha posat de cara. Bueno, el partit en principi podia semblar fàcil, però bueno, aquests partits sempre s'han de jugar. Són 3 punts molt importants per continuar al capdavant de la classificació.